fer valdre els drets de vetllar per les llibertats de tots els membres de la comunitat universitària, siga de l'estament del professorat, siga de l'estament del personal d'administració i serveis o siga de l'estament dels estudiants, que és, a més, el més nombrós de la nostra. Moltes més coses, evidentment, numèricament és molt més nombrós perquè és tota la durada anual. Se produeix al voltant d'octubre, novembre, ara probablement, donada que la circumstància que jo he sigut anomenada molt poquet abans de l'estiu, serà en gener, però la idea és que des del punt de vista de lo que és el professorat tenen que veure moltes vegades en qüestions de promoció dins del mateix departament, problemàtica de places i reivindicació de per què en algun moment la seva activitat docent pot estar o no, en alguns casos, somesa a dins d'un departament, un que va davant d'un altre quan demana la docència se veu en alguna mesura no valorat adequadament, o estades a l'estranger que són favorides per a uns i algú entén que no favorides per a ell. És a dir, qüestions un poc del desenvolupament de l'activitat docent investigadora dins del departament. Respecte al PAS, preferentment, tant en els informes anteriors com el que ara està produint-se, és una qüestió de promoció. És a dir, fins a quin punt un nivell dins de l'estament del PAS pot promocionar i un altre no, quins llocs dins de campus estan en promoció i en altres campus no. Per tant, és una qüestió també prou ampla, però tot al voltant d'esta dinàmica. En els estudiants n'hi ha una quantitat d'expedients que tenen que veure en exàmens, és a dir, impugnació d'exàmens, que té una altra via, però se pot fer ús del criteri i el parer de la sindicatura, i n'hi ha una altra que té que veure en l'aplicació de la normativa de la docència valenciana. He vist que n'hi ha moltes dones, no diria que som majoria, però probablement estem en el 60-40 de la llei d'igualtat. Pense, per tant, que dins de la comunitat dels síndics i defensors universitaris deu d'haver molta sensibilitat per la problemàtica del tema de gènere. Primer perquè n'hi ha prou dones i després perquè deuen de tindre en les seues respectives oficines problemàtiques específiques, si no de promoció, perquè pense que deuen de ser menors, des de luego de temes de disfunció de relacions, hasta de qüestions de moving, específicament per qüestions de gènere, etc. Ara bé, sí que és cert que és possible que dins de la meva activitat futura es puga fer una línia de mediació en els departaments, un poc argumentant el mateix que et contava antes, és dir, contempla la Universitat de València en aquests moments una promoció homogènia de tot el seu personal o se podria contemplar dins d'aquestes noves estratègies per a potenciar qüestions prèviament de dificultat que les professores de la Universitat de València dins dels nostres barems tinguin contemplat alguna línia prioritària de promoció. Si es produirà tot aquest tipus d'actuació, tant a nivell nacional com a nivell local, des de luego seria prioritària per a mi. És a dir, pense que ja que de fet existeixen dificultats, seria bona la idea de, amb les contemplacions que foren necessàries, de dir, no és el mateix una dona que no hagi tingut càrregues familiars que una dona que sí que les hagi tingut. I quan dic familiars poden ser igualment ascendents que descendents, és a dir, una mare de família com una filla de família en càrregues. I probablement potser també estem parlant no sols de dones, sinó també d'altres grups que siguin minoritaris. Doncs tindria que ser, sense cap tipus de dubte, una línia prioritària d'actuació per part de la sindicatura. Prou evident, és a dir, han fet el mateix esforç o més i no estan ben recompensades les seues expectatives. A les dones que tenen una empresa de vegades se'ls fa més difícil aconseguir el mateix lloc de poder dins del món empresarial i els seus òrgans de representació. A les dones que lideren partits polítics, en alguns casos, també se'ls veu dificultada la seva promoció i probablement aplegarà un moment en què això se millore. Però en aquests moments se detecta la necessitat de que hi ha que fer alguna cosa. Per què a nosaltres no ens produeix satisfacció aquesta posició de poder? Doncs potser també allí va fer comentari, perquè estem més vinculades a l'ajuda al tercer, al potenciar les posicions menys favorables, és a dir,
té algo que veure amb nosaltres, és a dir, efectivament hi ha algo que té que veure en la societat i en la posició de poder dels homes front a les dones, però probablement hi ha alguna altra cosa que té que veure i està molt ben reflectit en el tema de les dones i la seva participació en política universitària, com pot ser que tinguem tantes dones que siguin a més més brillants quan entren a la universitat, perquè les notes s'han aconseguit en un moment de la vida, de l'evolució d'estos joves en el que les dones estan més compromeses en l'estudi i en alcançar la nota per accedir a la universitat. Bueno, pues ràpidament, aquesta major quantitat i major qualificació des del punt de vista dels estudis i de la nota alcançada per entrar passa a ser poques dones i poc involucrades o amb poques ganes d'involucrar-se en la gestió universitària a nivell de les representacions i organitzacions estudiantils. O sigui que ahí també tenim algo que fer nosaltres i que no podem necessàriament responsabilitzar a altres persones ni a altres col·lectius. De veres que n'hi ha dones que al final de la seva trajectòria com a estudiants han alcançat un nivell de llicenciat o fins de doctorat renuncien a la seva projecció professional. Per què? Pues perquè en relacions de parella se pacten coses o de vegades s'imposen coses. Entonces, hem de fer un canvi de mentalitat, probablement també les dones, en el que havent dificultats, perquè biològicament som les encarregades de gestar i parir els fills, si la parella es compromet és perfecte, però si la parella no es compromet en aquest procés, és cert que les dones tenen dificultats que en algun moment poden aplegar a ser definitives per al seu caràcter, d'oportunitats i també de facilitats en el seu entorn, que també és de veres que us el forma, és dir, no és el mateix que us estigui disposat a que se l'imposi tot, que ho vulgui marcar dins d'una relació familiar o de parella el tipus de dinàmica que hi ha que dur. Jo recordo en algun moment que vam pactar primer una tesi i després l'altra, és a dir, que se van fer les dues tesis en pocs mesos, però vam treballar els dos, és a dir, que si al final busques una parella que sigui un complement no sols emocional, sinó vital en el seu conjunt, jo penso que sense cap dubte és favorable i no tots tenen la mateixa sort, per tant hi ha que ficar dins del pot antes de fer el còctel una micoteta de diverses coses que totes són molt importants, però penso que cada vegada té que ser més fàcil perquè també estic totalment convençuda que cada vegada som més sensibles, és a dir, si anem detectant que la posició de poder no significa l'exercici indiscriminat d'algun tipus de mesura que vagi en contra de l'altre, sinó al revés, pot ser favoridora, potser serà més fàcil de compaginar en aquest caràcter que diuen que tenim les dones relacionat amb la maternitat de cuidar dels altres, no? Però probablement això hi haurà que fer una miqueta de conscienciació social perquè és ben cert que la política en moltes ocasions es veu més bé des d'una altra expectativa, una altra perspectiva de situacions d'abusos, de malversacions de diners, etc. És una diferent expectativa, és a dir, no voldrem aconseguir potser les mateixes coses i probablement requereix diferents persones, no? És a dir, que la gent estigui amb ganes de fer-ho és molt important per aconseguir-ho.